Visca Serol, el rei de la festa del coi, de la mentira i el please play, rei del cafè licor original. Millor no hi ha res, sisplau. Millor no hi ha res, Serol. Millor no hi ha res, el rei. Millor no hi ha res. Jo perteneixia des de xicotet, des de que vas néixer, a la fila Bequeteros, a raïs de mon pare i del meu germà, perquè érem la família sencera. Ma mare entonces sí que estava, però ella patia el fer els tratges i tot això, com antigament. I després, als 16-17 anys, em vaig desvincular i vaig estar 2 o 3 anys sense eixir. Després ja, sobre els 20, la quadrilla d'amics que volíem estar tots junts en una fila, i ja n'hi havia alguns amics en la fila Alcodianos, es vam apuntar allí. I ara, fins ara, ja vora 30 anys i pico, i després, evidentment, es vam casar i després tant Daniela com Nico, des que van néixer, també són alcodianos. Entonces, de ple dret, i ahí estem, complint anys i somnis, la veritat. Home, la nostra fila el que té un vincul molt gran en el Col·legi Salesià, on hem eixit prou individus, i, escolta, el Quidra un poc a banda de que teníem uns quants amics ahir, no? Sí que vam apuntar una bona colla, alguns com jo veníem de desfilar les mores, altres que no eixien, però ens va quidrar per fer un grup, no? I aquesta fila, que era també la nostra casa de salesians, de l'Atlètic, del patín, de les caus, tenia tots els números, i així va ser. Doncs m'ho aporta, escolta, amistat, no? Sobretot el poder ajuntar-te amb els teus amics, quan l'has viscut des de xicotiu, t'aporta el poder ajuntar-te tots els mesos, anar a un ensaio, veure els amics, que potser anem fent-se majors i es ven menys, els joves es ven més. I poder xerrar de les nostres coses, a part de disfrutar d'algun assaig, també estar amb els amics i poder fer-te 2 cerveses i veure com li va la vida a tots. I, escolta, aquesta unió que no siguen, evidentment, que no són els 3 dies de festa. A part que m'ho passe molt bé, no sé, deixar la meva família, les meves amigues i tot això, m'agrada molt. Home, sí que és de veres que els joves, saps que van, a part de donar-te ritme, sí que es viu alguna cosa diferent, no? Perquè, escolta, el dia a l'entrar saps que és un poc per a tots igual, però després el dia de Sant Jordi, escolta, costa fer professors, costa fer més cosetes, però també és normal, crec jo, que va un poc a banda de l'edat i de que, escolta, anar introduint-se més festa i, jo què sé, tradició, no? Entonces, però sí que estem ahí compaginant-lo, saps? No sé, a veure, sí que el que ha dit mon pare de les processions i tot això sí que dona més perea a la nostra edat, però si t'agrada la festa jo crec que el vius igual. A veure, jo crec que moltes coses, perquè, escolta, sí que hem anat al principi un poc a 2 extrems prou, però, ja no parlant dels meus fills, inclús dels xavals joves de la fila, en qualsevol assaig tu pots ajuntar-te i és fer colla, igual que inclús més majors que jo. És fer pinya en la teua fila i en qualsevol tipus de fila que vagis. Escolta, la festa està per damunt i, escolta, el serveix per reunir-te, per a estar junts amb gent que, a millor que inclús coneixes menys, però, t'uneix, la veritat. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot parèixer poca cosa,
però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues. La veritat, sí, tinc que riure un poquet, perquè, vamos, ni somiar-ho no, ni se m'havia ocorrit tant a mi com la meva dona. Vamos, va sorgir, pues, perquè, sincerament va sorgir perquè el meu fill va fer sargente, perdona, i ahir es van adjuntar un poquet moltes coses, no? Perquè, escolta, també les xiquets, ostres, dona molta canxa i nosaltres som una colla molt gran i vam veure que, escolta, l'apoyo va ser brutal i, bueno, i es va quedar ahí, però, bueno, entonces, nosaltres ja feia temps el que és la colla d'amics que volíem intentar fer alguna cosa i després de ser el meu fill sargento, pues, a l'any, als 2 anys, va començar, podríem, i, bueno, ja sí estic sentat content, saps? La veritat que va ser una decisió complicada perquè, escolta, part de culpa la té també la meva dona, que és la que ens va espentar a tots, però, bueno, si s'ha fet és per veure tot l'apoyo que tenim en tots els amics i tota la fila. Si no, jo crec que, a part que jo pense que el càrrec és la fila. Si no estàs acompanyat, si no estàs ben en la fila i que estigues ben vist, no val, pense jo personalment, que, escolta, i així n'està sent, disfrutant, però disfrutant tots. El que passa que, clar, sabíem on es clavàvem. Bueno, intentem imaginar-s'ho, però després ha sigut prou més, no? Perquè sí que coneixes, tens amics que tinc un amic que va ser capità Moro i escolta, i el conta i tal, però quan t'ho passes no en primera persona, familiarment és molt treball, però també molt xulo, la veritat. A mi em costa més. I parlar i tot això sí que no sé, però no sé, m'està agradant molt i sé que això no es viu tots els anys. Jo, a veure, no és que siga, perquè, escolta, el que és el tema de parlar en públic i tot això, la veritat que no l'havia fet mai i ara ho duc un poc millor, però, bueno, ara que estem acabant, però la veritat que no és fàcil i tal, però després conèixer a tota la gent que t'ha apoyat, que, escolta, es pot fer així i el soltes un poquet, no? Perquè no estar acostumat a el que dius tu, a ser el centre d'atenció, ja t'agarres i és un poc... Però ho duc bé, al principi pitjor, ara ho duc perquè, escolta, també perquè m'agrada apoyar-me molt, tant en la meva família com els meus cavallers, dames, i com repetir la meva fila. Entonces, ahí em lleva un poc de pressió, dic, com t'ha dit, jo tinc 24 caballeros i estan currant, però a base de lindo, a base de lindo. Les dames són d'Àneu, lo mateix de lo mateix, i després la junta és per llevar-se el sombrero, perquè tenim algo de sort perquè venim de l'alferesia, que també, escolta, mos va eixir molt bé, però, escolta, ja veus un poc mig entrenat, no? Perquè, clar, cada 14 anys ningú se'n recorda de juntes noves, ostres, el que has fet, i la junta va llevar-se el sombrero a part de tota la fila, Tenim també un botet que és la família i també a la seva manera, però estan ajudant molt. Jo il·lusió, ho he repetit diverses voltes, escolta, que evidentment que es divertisca tot el món, que agrade al nostre poble, la història que volen contar, i després, escolta, detallers com ja és a modo personal l'eixida antes de pujar a la carrossa, que està la fila esperant, l'arrencar, quan s'acaba l'entrada, que també està esperant la fila. Dia Sant Jordi és molt bonic també, en general, i
sobretot també el Dies Trons, perquè estic vivint el tema de les ambaixades, que això és prou desconegut, que crec, per tots els festers, perquè ho veiem des de baix i això m'ha guanyat totalment. Les lluites, els assajos, impressionant. Ensayar en els ambaixadors és de lo més bonic que estic vivint, perquè és directe i parts, escolta, està tot controlat, però sempre poden eixir cosetes. Sobretot, a millor, l'oratge, que és l'únic que no pots manar, i l'altre estem treballant amb gent molt professional, però al final, si passa alguna cosa, intentarem reduir-ho a lo mínim i ja està, però sobretot l'oratge. I el que em dona por és pujar a la carrossa i que tot el món estiga ahí mirant-te, això em dona un poquet de vergonya i de por. A començar pel meu traje, baixem Daniela com a favorita, Nicolás com a rodella, o rodellat, que ho ha dit un munt de voltes, perquè està més gran que jo, i jo també. I així estrenem la marxa Nida, que està feta per a ells, per a Nico i Daniela, i del traje, el traje puc comentar-te que n'hi ha tres cosetes en homenatge a mon pare, que és el que podreu veure. Més no vaig a poder contar-te perquè si no se mataran, i la més guapa, evidentment, anirà Daniela, perquè la veritat que el nostre dissenyador és César Vilaplana i en ell ha tirat el resto. La veritat que, escolta, els trajes, molt alcodianos, puc dir, molt alcodianos, perquè em feia també molta il·lusió. I de lo que és el seguici, volem contar una història que al final, parlant en César, sí que jo anava perdut, sincerament, no anem a enganyar-se. I va ser ell el que em va dir, ostres, anem a contar un poc la teva història, diguem, de fester, per tindre un fil conductor. I és un xiquet bereber que es queda huérfano i al final l'alcaide d'Alcoi l'agarra com a fill, però l'alcaide també es mori i es queda ahí com a senyor d'Alcoi. I en tot aquest procés és el que volem contar per fer tot el seguici, boatos, música, la veritat que està ben lograt pel tema de César i després per tota la fila, perquè s'ha pegat un treball molt gran, molt gran. Bueno, sí, ma mare va en les dames i el meu traje sols puc dir que és molt bonico i ja està, ja es veurà. A veure, n'hi ha en eixa lliga juguem tots, no? Entonces, què passa? I tinc, com vas dir en la presentació, tinc el meu boato que el tinc allí dalt i anirà dedicat a tots ells que tinc uns quants que anirà i que baixaran a mi. Això sí que és sorpresa inclús per tots, però baixaran a mi. A veure, jo crec que tenen que eixir primer perquè s'ha fet en el seu honor. Escolta, tota la fila Alcodianos s'ha volcat i nosaltres com a càrrec per a que els alcoians i visitants que estiguen orgullosos de que han vist un seguici de color, de música, d'alegria i que puguen disfrutar-ho i que estiguen contents de la seva fila Alcodianos, que és una més, i que sobretot que s'ha fet amb molt de carinyo i moltes il·lusions. Entonces, jo crec que perquè puguen disfrutar. Al final així es fa pel nostre poble i pel nostre patró. Entonces, jo crec que és el que més... i que isquen, per favor, perquè eixirà bon temps. I perquè
per a mi, òbviament, és la millor capitania que n'hi ha. I no sé. I que, escolta, que anem a passar-ho molt bé, i va ser un any perquè tots els càrrecs van ser perquè som amics i s'hem deixat tot el que tenim dins, i va ser un any molt bonic.